Perdoneu-me, fills meus, que els nervis me fan de les pesades. Us estimo. Tenim... Escolta, m'agrada el punt de la truita. Sí, en Fermín els fa molt bones. Hòstia, molt bé, eh? El cap de cuina és molt bo. Bueno, i tu Fermín, que ets molt bo. Fermín, que ets molt Ets bo. el millor. I la llàstima és que tu jubilaràs aviat. 30 anys a casa. Hòstia, ja... La seva germana també, 30 anys. Aquí, La Rubena em fa 17 o 18. Quanta, Rubena? Quants, tu? D'aquí, 19 anys. 19 anys. 19. Ens ha dit que hem d'agafar els peus de porc amb cargols perquè sin prisa però sin pausa, diu. Perquè el peu de porc que corre i el cargol que va a poc a poc. En Jonathan, que és com el net, en Carlos. Tothom aquí. Tots els de la cuina, tots són molt Això, bons. senyal de que els La cuideu. veritat, molt bon personal. Senyal de que els cuideu. I gràcies a ell es tira endavant, perquè si no fos el personal... Però tothom es queixa del personal avui en dia. A veure, nosaltres no. A veure, sempre tens un absurd. Sempre. Però vull dir, tenim molt bona gent, gràcies a Déu, i si tot va funcionant, ells són l'ànima d'aquí. Però vols dir que és només gràcies a Déu que teniu bon personal? Bueno, Déu deixem-lo estar allà on estigui. No? Sí. Bueno, me'n vaig, va. Vinga, va, guapa, ens veiem ara. Gràcies per tot. Gràcies a tu, Carme. Espera, grava això. És un moment de res. Ja s'ho agafa. No, agafa-t'ho així, com un micro. Escolta'm, que m'havien descuidat del millor de casa, els meus fills. Perdoneu-me, fills meus, que els nervis me fan de les pesades. Us estimo. Tenim...